I avui a Samaruc Digital què farem? De la palla fem, i del fem ja veurem. Això diu la saviesa popular, i això és precisament el que anem a fer nosaltres, ja que avui veurem el procés de transformació mitjançant el qual les restes generades pel sector agrícola i ramader, abans considerades un residu, ara es transformen en compost d'altíssima qualitat. El projecte Agrocompost està impulsat per la Universitat Miguel Hernández d'Elx i la Conselleria d'Agricultura, en col·laboració amb l'Àrea de Sostenibilitat de la Diputació de Castelló. Avui compartim les tasques de camp amb Vicent Blay, un dels investigadors de la Universitat Miguel Hernández, encarregats d'acompanyar els productors i les cooperatives que volen incorporar-se a aquesta iniciativa. Hola, bon dia! Ui, hola, ja estem per ací, soc Oriana, molt de gust. Jo, Vicent. Hola, què tal? Bé. Bon dia. Bé, nosaltres avui venim a aprendre el procés de l'agrocompostatge. Quan vulguis, comencem. La base d'operacions, diguem que està ací a Salsadella, però ja m'has comentat que avui anem a recórrer la comarca. Claro, és que abans de fer el compost hem de trobar els ingredients. Ja anirem per ahí, per els pobles de la comarca, per trobar-les. Vinga, vale? Agafa el teu cotxe. Sí. La comarca del Baix Maestrat és un dels territoris on s'investiguen i fiquen en pràctica aquestes receptes destinades a produir un superaliment capaç de nodrir les plantes i el sòl. Visitem diferents localitats de la zona per a conèixer el projecte Agrocompost, un viatge circular on s'atorga nova vida a la vida. Bé, Vicent, i estem al terme de la Jana, i heu triat mostrar-nos concretament aquestes finques. Quin és el motiu? Pues realment estem utilitzant el principal, el producte que estem obtenint, el compost, és un producte que es gasta en agricultura, aleshores com a fertilitzant. Entonces hem vingut ací perquè hem trobat a Àlex, que és un productor que fa agricultura ecològica i que està utilitzant el compost des de fa 2 o 3 anys, des que vam començar. I bueno, perquè en agricultura ecològica només poden gastar aquest tipus de fems. Està trobant en aquest compost el producte ideal per al seu conreu, no? Per fertilitzar les seues oliveres. I així tenim l'exemple tangible, tindrem com un laboratori a l'aire lliure, no? Mira, Àlex està per allà. Sí, doncs pues anem a veure-lo. Àlex, bon dia. Hola, hey. Bon dia. Ja te presento a Oriana. Què tal? Hola. Molt de gust. Igualment. Molt bé, ja estàs a la feina. Sí, estava revisant aquestes oliveres que les van plantar ara fa 2 anys, just antes del confinament. I aquí han fet una aplicació de compost, com podeu veure, que n'hi ha una miqueta per damunt perquè està soterrat per baix la terra. Perquè ara, a principis d'octubre, ho vam llaurar, vam escampar el compost, vam tornar-ho a llaurar i vam fer una sembra d'una coberta vegetal, en la qual hi ha gramínies i lleguminoses, i el que pretenem és convertir-ho tot en una coberta i millorar la biodiversitat d'aquesta finca i d'aquestes oliveres xicotetes. I prop d'ací tens una altra finca que serveix també com a exemple d'una altra manera de treballar. Sí, mireu, aquí el que han fet ha sigut, com podeu veure aquí mateix, amb escampar el compost, però de manera superficial de la finca. Vale? I llavors el que fem és, quan ja hem triturat els restos de la poda, quan hem escampat els restos de la poda per la finca i quan creix la coberta vegetal, en una passada de trituradora ho triturem tot, s'escampa el compost, queda cobert i ens estalviem diners de gasolina del tractor i després moltes hores de treball i després ja no cal tocar res més. I aquesta capa que queda per damunt compleix unes funcions molt importants. Sí, perquè aquí anteriorment, aquesta finca, quan no hi havia cobertes vegetals ni hi havia compost, el que passava era que com té molta pendent, quan plovia s'emportava tota la capa superficial de la finca, que és la més fèrtil, i se l'emportava. Ara passa exactament el contrari. La coberta vegetal frena l'aigua i el compost el que fa és d'esponja i s'infiltra l'aigua de manera més fonda que passava antes. I clar, això és un avantatge molt gran en una zona de secà i en un canvi climàtic que anem notant any rere any. Així que el sòl sempre està molt més viu, no? I un sòl viu és imprescindible. Sí, si podeu veure aquí la biodiversitat, comparar amb finques que hi ha al voltant i un altre tipus de manejo, no hi ha ni punt de comparació. És la glòria, podreu veure. I per cert, jo veig allà unes oliveres que semblen diferents.
Això té alguna referència amb la teua marca d'olis Cuquello? Sí, la veritat és que a Sila Jana tenim una varietat local que se diu Cuquello de la Jana i quan és l'època de la recol·lecció té una característica l'oliva, que és una oliva redoneta xicoteta, pareguda a un conguito. I després té una peculiaritat l'oli també, que és un oli amb una tendència a gustos molt dolços. I llavors és la diferència d'altres doncs, que tenen més amars i picants i és una peculiaritat d'això oli. Àlex, doncs moltes gràcies. Queda pendent un tas d'oli d'ací de les teves oliveres i Vicent i jo hem de seguir el nostre tour per l'economia circular. Vale, anem, vinga. Va, ara jo me quedo així que tinc feina. Molt bé, Àlex. Adéu. Adéu. Hola. Hola, bon dia. Bé, aquí. Ja. Te presente a Oriana i David Pla. Molt de gust, molt David. Gerent de la cooperativa de les Alboreres de la Jana. Molt bé, David, ja saps que estem fent el recorregut, el cicle de l'agrocompostatge. Així ens acabem de colar a les entranyes del vostre molí d'oli, on veiem els dipòsits d'aquest producte final, que és l'oli, però així s'extrauen altres productes que heu de gestionar. Sí, en tot el procés d'extracció de l'oli nosaltres generem uns productes. Per una part és la fulla que vam mesclar amb les olives, que el primer que fem un rentat i llevat d'aquestes olives i separem la fulla de les pedres de la terra, dos subproductes que tenim ja, i una vegada passem al procés d'extracció de l'oli, això ens genera un subproducte que és l'orujo o el perujo. I que nosaltres d'aquí el que fem és llevem l'os d'oliva per el que és biomassa i després ens queda la pulpa, que en això el que fem és una part va a les orujeres i després una altra part conjuntament amb la fulla vam començar el projecte de l'agrocompostatge. Nosaltres, degut a fa 3 anys que vam tenir un problema per poder gestionar aquest subproducte, les 6 cooperatives de la comarca van crear una cooperativa nova exclusivament només per gestionar aquests subproductes. I ara arribem al nostre destí acompanyats pel vent tan típic de... del Maestrat, no? Que no podia faltar, no? Ese personatge. Efectivament. Anem a visitar aquesta instal·lació. Vale, diguem que hem vingut aquí a veure d'on traguem un dels ingredients principals del compost que estem elaborant, que és la gallinassa, no? Que són de les granges de la comarca, també. A veure, primera parada imprescindible, veritat? Sí, aquí anem a ficar-se un mono de seguretat, perquè és una granja lliure d'antibiòtics i aleshores portem moltes malalties que poden transmetre als animals i hem d'intentar minimitzar el risc. Comodíssim, anem? Sí, veritat. Així veiem que és una granja que garanteix el benestar animal, tenen espai, estan caminant, vivint sobre terra, i sobre aquesta terra, precisament, elles van cagant, és a dir, van generant la gallinassa, sí. I aquest tresor orgànic. Sí. Quina seria la diferència entre fer servir gallinassa directament o compost? Val, pues la principal diferència és que la gallinassa se gasta sempre, el que passa és que perquè és molt rica en nitrogen, i el que passa és que aquest nitrogen està en forma amoniacal i, per tant, s'evapora en gran mesura a l'atmosfera. Aleshores, el que intentem fer durant el procés de compostatge és que el nitrogen amoniacal és incorporar-lo a lo que és la part vegetal que introduïm en les altres parts del compostatge. Con lo qual, minimitzem les emissions d'amoniac que se fan a l'atmosfera i damunt el fertilitzant que obtenim és més ric en nitrogen del que obtindríem només utilitzant parts vegetals. O, diguem que la planta pot aprofitar aquest nitrogen a més llarg plaç perquè ho tindrà disponible en el compost. Con lo qual, arreglem dues coses, no? Evitem emissions d'amoniac a l'atmosfera i el nitrogen que té la gallina s'apropi està més disponible per a les plantes. I ara crec que anem a veure el seu procés d'elaboració. Una volta tenim els ingredients, passarem a veure com es barregem per fer el compost. Així, gràcies.
Ja es nota com un olor, no? Sí. Això seria la gran cuina industrial on vosaltres elaboreu la recepta del compost. Correcte. Aquí és, diguem, la planta i diguem, aquí tenim el perujo, la salsa, que com és molt líquida, com hem vist, diguem, fa falta donar-li una miqueta d'estructura i esponjositat, no? I per això ho utilitzem el que és la fulla de l'olivera, que la traguem de les mateixes almassares que ens estan donant la salsa. I a més tenim el que és la gallinassa, que ens proporciona, diguem, el nitrogen per a que el procés es doni i després també ens ajuda a secar una miqueta el que és aquesta barreja. D'acord. Aquests tres ingredients s'han d'unir per a que comenci l'activitat química a dins. Fem una barreja amb unes proporcions adequades, diguem que ja tenim l'experiència que tenim, pues hem decidit que era un 70% més o menys del perujo, un 15% de fulla i un 15% de gallinassa. Això més o menys en pes, que després es traduís en les palades que facin falta perquè la pila se puga mantindre i que el procés comença. Molt bé. Ahir es barregen els tres ingredients, comença ja l'acció dels microorganismes. Claro, el compostatge és un procés aeròbic, als microorganismes hem de proporcionar pues, aire perquè puguen respirar i aigua perquè puguen beure i moure's per dins de la pila. Diguem que l'oxigen ho aportem quan fem els voltejos, i, claro, i l'aigua, pues, afegim aigua regant. Quan vegem que la temperatura comença a baixar o comencen que té poqueta humitat a la pila, pues, li afegim aigua regant. Todo este proceso vamos controlándolo con unas ondas de temperatura que se registran en un aparato que va haciendo medición de temperatura en continuo porque tenemos que garantizar que se superan una serie de temperaturas para que el material esté higienizado. Es decir, así es siempre aplicar la agua, aplicar el rotobatat, el voltage, el volteo y el control de la temperatura. La temperatura. Muy bien. I quan el gràfic és este, diguem, que la temperatura del muntó baixa de 50 graus, és el moment que utilitzem nosaltres de decidir per a fer el volteo o afegir aigua. De manera que això en els 4 o 5 mesos que pot durar el procés de compostatge pues, podem voltejar 4 o 5 voltes. Per tant, aneu reanimant sempre aquests microorganismes que estan ahí treballant per a fer que el compost al final acabi transformant-se en l'última fase en una cosa encara millor, que és ja el gourmet. Sí, bueno, realment, al final del procés de compostatge, quan jo no puja de temperatura és quan se produeix el procés de humificació, no? Que és quan es comença a fer-se l'humus que té les propietats que estem buscant per afegir a la terra. Molt bé, Vicent, doncs moltes gràcies. Jo crec que ja hem completat aquest cicle de l'agrocompostatge, així que jo et deixo que continuïs treballant, recopilant dades, jo crec que ja marxaré. Vale, molt bé, pues moltes gràcies. Jo crec que t'havia guardat aquí una miqueta del compost que estem fent, para que pugues disfrutar i les teues plantes més. Doncs moltíssimes gràcies. Això sí que és un record ple de vida. Vicent, moltes gràcies. A tu. Adéu. I des de la planta de compostatge de la Salzadella acomiadem el nostre viatge circular. El projecte Agrocompost ens ha permès descobrir que la transferència del coneixement científic a la pràctica agrícola i ramadera permet obtindre un recurs d'altíssim valor, el compost. Un elixir de vida per a nodrir el sòl de manera respectuosa amb el medi ambient. Un receptari variat i ric en microorganismes per a que el camp valencià siga molt més sostenible i resilient. Perquè, ja sabeu, com resa la dita popular, qui té un bon femer, té un bon graner.